Aquests dies acaba de sortir també un altre exemplar del Martyrium, que és la revista de la causa de beatificació i canonització dels màrtirs gironins de la Guerra Civil. Per això avui tenim aquí a mossèn Àngel Caldes, que és un dels promotors d'aquesta causa. Benvingut, mossèn Àngel. Ben trobat i ben agraït de poder parlar amb vosaltres i a tanta gent. I la primera cosa és òbvia, no? Ha sortit aquest nou exemplar d'aquesta revista, sí. El Martyrium, no? Bé, puc parlar-ne amb molt d'elogi perquè no l'he fet jo, l'han fet els meus col·laboradors, però és un butlletí molt encertat i és dedicat a Jaume Roig, que és un seminarista sotsdiaca que va morir víctima de la revolució l'any 38, i tot el butlletí és monogràfic, està dedicat a ell, amb fotografies doncs, anades a buscar in situ a Sant Pol de Mar. Aleshores crec que és una aportació important del contingut de la causa del martiris. Si poguéssim fer això amb tanta gent. No? Exactament. Per tant, aquesta causa no és només de capellans, sinó que en aquest cas és també d'un seminarista. Sí, fonamentalment és de capellans i de persones annexes a la mort del capellà. Per exemple, una persona que el cuidava, el mossèn, i que ha mort juntament, doncs sí. Aleshores aquests s'han posat junts en l'estudi de la causa. Però fonamentalment és de capellans i seminaristes. Hi ha 198 capellans i 3 seminaristes, i la gent que pugui acostar-se a la mort d'aquesta gent, que fa una unitat, diguem. I com està aquest procés actualment de la causa? Aquest procés, bé, bueno, l'inici del procés és que va ser una decisió del senyor bisbe, el senyor bisbe és l'actor de la causa, és el que la dispara, la causa, la posa en marxa, i aleshores llegeix a les persones, un postulador. Això fa un parell d'anys, que es va, ja més de 2 anys, que es va elegir el postulador, que sóc un servidor, i la causa està en mans de la comissió històrica. Perquè fonamentalment necessitem, abans de començar-la molt seriosament, diguem, abans de fer-lo ja a la forma més oficial possible, necessitem que hi hagi un estudi científic dels fets, una valoració històrica feta per gent experta del que ha succeït i de les possibilitats que tenim d'oferir candidats per portar al tribunal diocesà perquè puguin doncs, ser considerats pel jutge diocesà i tot l'aparat judicial previst per aquestes causes. No? I per tant, això encara trigarà un temps, aquesta beatificació? Bueno, segurament que ho farem molt aviat l'iniciació oficial, perquè ja tenim bastants elements suficients per poder-la començar, però evidentment depèn de la serietat de la causa, dels historiadors, de les dades que ens donguin. Hi ha dues coses que són molt importants, els fets, els testimonis, la referència als documents que ens han de portar, perquè és una causa molt històrica, perquè és molt vella, ja fa 80 anys que ha passat tot això, i els testimonis, i després les proves escrites que hi pugui haver-hi. I sobretot, l'altra cosa que és molt important és la fama de martiri. És a dir, el poble de Déu té una participació molt important en un judici d'aquests. La Santa Seu no canonitza ningú només per la ciència pura i històrica, sinó perquè el poble de Déu s'ha fet seu aquest fet, l'ha incorporat a la seva vida interior, cristiana. Els màrtirs són per ells persones vives, els quals prega i intercedeixen per ells, i quan això es manifesti en una gran part del poble, almenys significativa del poble, aleshores vol dir que ja podem tirar endavant. I això ja en cert, fins a cert punt s'ha manifestat, tenim documents sobre tot això, però com vingui després en Jordi Boigues, el doctor Jordi Boigues, sí. Que és historiador, que porta tot aquest ram, doncs us ho explicarà molt més bé. I una pregunta potser molt òbvia, però per als nostres televidents, potser no és tant. Per què ara aquesta causa i s'ha obert tot aquest procés de beatificació dels màrtirs de la 36? Bé, hi ha un error per dir per el qual no s'ha obert fins ara. Aquest no s'ha obert fins ara a Girona perquè la decisió ha vingut del nostre senyor bisbe i els anys passats doncs, era una mica la conseqüència d'una presa de posició que havia tret la Santa Seu sobre aquest cas. Es tenia por que fos una politització del martiri,
a favor d'una posició política. Sí. I aleshores la Santa Seu va frenar tota intervenció i va durar molt de temps. Durant aquests anys hi ha hagut parers historiadors de tota mena, però ara ja s'ha serenat la cosa i aleshores es veu que no es tracta, lo polític és purament accidental. Aquí el que es tracta és de descobrir el secret viu de la fama de Martiri, sí, diguem, del fet de l'entrega d'aquesta gent, que són un exemple actual d'estímul per la vida cristiana. I del testimoniatge, suposo, testimoniatge. De viure la fe. També, no? Llegir, per exemple, aquest butlletí, dius, bueno, això va a missa perquè realment estimula a ser coherent amb la pròpia vida cristiana. De tal manera que fer aquesta causa no és fer una memòria històrica simplement per comparativa, no res de lluny, molt lluny de tot això, al contrari, l'ambient que rodeja l'inici de la causa és un ambient de perdó, de reconciliació, no de judicis externs, no de comparances entre un bando i l'altre, sinó el fet en si i la virtualitat teològica i espiritual que té l'exemple d'aquesta gent. Això és estimulant. Jo diria que és com una missió, saps aquelles missions que fèiem abans, que la gent sortia animats? Doncs ara això és una missió, però d'un tipus diferent. Un estímul i un testimoniatge. No hi ha res que pugui ser polític, almenys nosaltres en fugim, no ens interessa. Ens interessa el martiri. Per altra banda, és un fet que ha interessat sempre a l'Església. Els llibres més importants, tu saps més bé que jo, després de la Sagrada Escritura, són el martirologi. És la història de la nostra família, oberta a tot el món i estímul per tots els homes. És un gran bé. A mi, personalment, em fa molt de bé. Ara, el que és important és que la gent s'ho senti seu, que la gent els hi resi, que la gent comuniqui les notícies que té, les personals. Tot això us ho dirà en Jordi, que és molt... Per això, doncs, ara agraïm també la teva aportació i ara, en Jordi, acabarem de parlar-ne, sobretot de l'estudi històric. Es tracta de parlar-ne i de tenir-los com a vivents, com a interpel·lats per ells, i resar-li i demanar que els ajudin i manifestar aquesta ajuda a través dels mitjans que tenim nosaltres per poder-los posar per escrit i poder-los fer valdre com a monument de la fama de martiri. Doncs moltes gràcies, Àngel, per haver estat avui aquí. I ara, doncs, també amb en Jordi Boigues, que acabarem de parlar de la part històrica de la causa. Benvingut, Jordi, a aquest nostre espai de Camí de Vida, avui que parlem de tota aquesta causa dels nostres màrtirs. Aleshores, tu com a historiador, una mica dir-nos quin és el sentit i com està l'estudi històric d'aquesta causa. Bon dia. Doncs l'estudi, no sé, l'última vegada quan vaig intervenint aquí, ja em sembla que vam comentar una mica les fonts documentals que havíem d'alguna manera analitzat de manera sistemàtica, que són els fons documentals que es troben en arxius i, per tant, molt ben aplegades, molt ben conservades, diguem-ne, de forma unitària. I aquest